nit, Laura. Què tal? Què tal, com va? Ciao. Merci. On som? A la plaça Espanya de Brussel·les. Però tu ets Esplugues? Sí, soc d'Esplugues, sí. Què t'ha portat aquí? Doncs vaig haver de marxar de casa meva perquè em volien agafar. Fa molt que hi ets? Des que vaig marxar d'Espanya, uns 4 o 5 mesos. I t'esperaves trobar-te en un país, una ciutat com aquesta? No, la veritat és que en absolut. És casa teva, això, ara? Bueno, casa meva està Esplugues encara, però aquest pas això haurà de ser casa meva en els pròxims anys, segurament. Anem a buscar un lloc on puguem parlar sense tant de fred? Vinga. Sí? Em dic Adrià Carrasco i tinc 25 anys, soc veí d'Esplugues de Llobregat i estic exiliat a Bèlgica. A Espanya se m'acusa injustament de terrorisme, rebel·lió i sedició. Et consideres un exiliat? Evidentment. He hagut de fugir d'Espanya perquè la justícia em persegueix injustament. En què es basa per acusar-te de rebel·lió, de sedició i de terrorisme? Bueno, això és una pregunta que és més per ells que per mi, però crec que es basin en el que es basin no és correcte ni és just. Perquè tu ets membre d'un CDR. Esplugues de Llobregat. I què feies al CDR? Doncs els que feien el mateix que feien l'altra gent en el CDR. Participar en les accions, en les manifestacions, concerts, xerrades, talls de carretera, aixecament de peatges. El que he fet no me n'amago i ho tornaria a fer tants cops com fos necessari. Tu organitzaves totes aquestes accions? Les decidies? Les lideraves tu? No, els CDRs no tenen líders. Simplement són la gent de cada poble i de cada barri que s'organitzen autònomament en assemblees on tothom té, on la seva opinió té la mateixa importància que la resta. I no, els CDRs no hi ha líders i els organitzadors, en tot cas, som tota la gent que formem part de l'assemblea. I per què vas decidir entrar en un CDR? Aquesta pregunta me la fan molt sovint. El CDR no és un lloc on tu puguis entrar, no t'hi apuntes. Els CDRs van néixer de la voluntat del poble, de la gent de cada poble, d'aconseguir un objectiu, que era garantir el referèndum de l'1 d'octubre. Per tant, els CDRs van néixer quan la gent del poble ho va organitzar i quan hi havia una necessitat, que era garantir el referèndum. Garantir-lo fos com fos, amb l'ús de la violència, per exemple? Bueno, jo crec que la violència l'1 d'octubre està claríssima per la part de qui venia, de la policia espanyola. L'únic que vam fer al poble és intentar garantir el referèndum per la desobediència activa, que és estar allà impedint que entrin els cossos de seguretat i la policia. I això és el que vam fer. Però després de l'1 d'octubre els CDRs van continuar fent activitats. Quines tasques fèieu? Bueno, després la mateixa gent que ens vam organitzar per defensar el referèndum en comitès de defensa del referèndum, ens hem seguit juntant com a comitès de defensa de la República perquè creiem que el resultat del referèndum era totalment legítim i havíem de mostrar el nostre rebuig a, primer, l'actuació policial desproporcionada, violenta, el boicot de l'estat espanyol contra un referèndum que hauria de ser totalment normal en un país democràtic i, sobretot, per reclamar que es fes efectiu el resultat, que és la proclamació de la República Catalana. El 10 d'abril, què passa? Doncs que venen a buscar-me a casa mentre es dormia, en un operatiu policial totalment desproporcionat i totalment aberrant. En algun moment vas sospitar que et seguien o que t'estaven investigant? No especialment. Quan milites en algun lloc sempre cap la possibilitat de que la repressió arribi. I en aquest cas, doncs, em van triar a mi, per A o per B, però em van escollir a mi. I no, realment no contemplava com una possibilitat real. Et van triar per A o per B, però tens algun indici de per què tu? Per què l'Audiència Nacional et ve a buscar tu? No, la veritat és que no, és atzar, però al final el que hagis fet és igual. Si a mi em poden acusar de terrorisme pels actes que he fet, això et demostra que el que facis és igual, que si ells volen anar per tu, aniran a per tu. I si no tenen proves, doncs se les inventaran. Quan arriba la Guàrdia Civil a casa dels teus pares, a casa teva, tu estàs dormint? Sí. I què passa? Doncs que m'assabento que hi ha la policia
a la porta i decideixo marxar. I és la teva mare qui obre la porta? Mm-hmm. I bueno, jo m'aixeco i em poso el primer que trobo, unes malles que tenia per allà i unes sabates, i me'n vaig. Abans que obri la porta? Mm-hmm. Per tant, la teva mare va sortir disparada a avisar-te. Mm-hmm. Vas tenir por en aquell moment? Bueno, no hi va haver temps per la por, va ser un moment d'instint de supervivència, d'escapar d'una injustícia, de vetllar per la meva llibertat. Jo sabia que se venien a buscar-me directament, l'acusació seria molt possiblement terrorisme. Sabia que si venien directament les coses no anaven bé i crec que l'acció que vaig prendre va ser la correcta. Per què? Per què sabies que seria terrorisme? Podrien ser desordres públics. Bueno, segurament per desordres públics t'envien una citació per anar a declarar i no et venen a buscar a casa directament. Amb els teus pares ho havies parlat, d'aquesta possibilitat? Sí, ho havia parlat, sí, però ja et dic, sopant com qui parla de qualsevol cosa, i si la meva postura sempre havia sigut aquesta, jo no em deixaré aixafar, no em deixaré sotmetre, és una justícia que no reconec i vaig fer el que havia de fer. Què creus que t'hauria passat si t'haguessis quedat? No ho sé, però realment és irrellevant. Ara estic aquí, puc seguir lluitant pel que crec, puc seguir denunciant la repressió de l'estat espanyol i no ho sé el que m'hagués passat. Però veient la companya ta mare, que està presa al seu poble, a mi no m'hagués anat gaire millor. Creus que t'hauries quedat a la presó, en presó preventiva, potser? És possible, però no tinc cap ganes de comprovar-ho. Aquell dia, quan agafes aquelles malles i surts corrents, fas una bossa, surts amb el que portes a sobre? No. Unes bambes, unes malles i adéu. I sabies on anar? No. Sabies amb qui anar on fos? No, simplement vaig sortir de casa, vaig poder escapar, i en aquell moment no et planteges on vas ni amb qui vas, simplement decideixes marxar i preservar la teva llibertat. Aquí és el primer a qui recorres, en aquelles primeres hores de fugida? Evidentment, per raons de seguretat, no t'ho puc dir. La primera nit, com la passes? La passo, bueno, pensant que m'havia tornat boig, que algú em vindria i em diria, hòstia, s'ha tancat l'olla totalment, i això no està passant de veritat, però sí, va passar de veritat. Vaig veure el meu nom per la tele, vaig veure el meu carrer per la tele tallat, amb el dispositiu policial que vam muntar, i sí, era ben real. En quin moment decideixes sortir del país? Bueno, directament marxar de casa, jo contemplo la possibilitat de que a Espanya no estic segur, no tinc cap garanties de que se'm jutgi justament, malgrat la redundància, i bueno, aquí estic. O sigui, tens clar que no et pots quedar dins de territori espanyol, que has de sortir. I en quin moment decideixes, per exemple, venir a Bèlgica? No sé si és la primera opció que tenies o ha estat casualitat. Com bueno, el fet de que aquí hi hagi gent que està en la mateixa situació que jo, va ser un gran motiu per decidir això. A banda, els advocats em van aconsellar que vingués aquí i aquí estic. Són els advocats que tens ara? Sí, a Espanya tinc el Gonzalo Boye i aquí tinc el Christoph Marchand. I sí, són els mateixos que tinc. Són advocats de primera? Sí, bueno, mira, això de ser un exiliat, doncs, no sé, t'obre portes. I com ho fas per pagar aquesta defensa? Perquè són advocats de primera, Sí, no bueno, són barats, segur. No són barats, no. No sé quines xifres són ni m'interessen, però el meu grup de suport fa una gran tasca recaptant diners a Catalunya. Jo he tingut la sort que la meva família doncs s'ho ha pogut permetre en primers moments i he tingut la sort que tinguessin recursos i, d'altra banda, la Caixa de Solidaritat doncs es fa càrrec de part de les despeses judicials i d'advocats. Abans m'has dit fa uns mesos que vaig arribar a Brussel·les. Per tant, aquest viatge des d'Esplugues fins a Brussel·les dura no uns dies, no unes hores, sinó que setmanes. Bueno, sí, al principi era tot molt incert i, bueno, l'important és que estic aquí, que he pogut arribar, no em preguntis com
ni res més, però estic aquí, he aconseguit arribar i seguiré lluitant pel que crec just. No vols o no pots explicar? No puc explicar-t'ho. T'has sentit sol aquests mesos? Bueno, deixar a casa teva i la teva gent en 2 minuts, sense poder ni despedir-te de ningú, evidentment et fa sentir soledat en molts moments, però, bueno, estic en contacte amb gent, hi ha gent que encara no he vist des de llavors, molta gent, la majoria de la gent encara no l'he vist, però, bueno, estem en contacte, tenim vies de comunicació i sí. Amb els teus pares, quants dies vas passar sense veure'ls? No et sabria dir, perquè ja et dic que al principi no m'ho creia, passava tot molt ràpid. No sé quan va passar. Més d'un mes, segur. Sense cap contacte o podíeu parlar per telèfon? Sense cap contacte. I ara t'han vingut a veure aquí? Sí, sí, hem pujat diversos cops ja. Més dels que jo voldria. Però no, bé, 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 bon rotllo. Per què has trigat tant a donar senyals de vida? A trencar el silenci? Bueno, establir-se en un país no és fàcil, trobar feina no és fàcil, trobar un pis requereix el seu temps i fins que no he tingut una base una mica sòlida no m'he vist encor de començar a treballar i a denunciar el que ha passat i a denunciar la injustícia. Tu tens un ordre de recerca i captura a dins de territori espanyol. Mm-hmm. Creus que ara que saben que ets a Bèlgica poden dictar una nova ordre però internacional? Poden, sí, sí. I quan arribi la lluitarem i és l'únic camí. El fet que a la Tamara Carrasco li hagin rebaixat la petició, ara és només desordres públics, et fa ser optimista d'alguna manera? Bueno, això es diu, però no és del tot cert. El jutge es va pronunciar en les mesures cautelars de la Tamara, els hi va mantenir, cosa que em sembla aberrant, però no s'ha pronunciat encara sobre si l'acusació queda en desordres o en terrorisme, sedició i rebel·lió. Per tant, això no podem afirmar. La causa encara està a Madrid, a l'Audiència Nacional. Això significa que encara poden acusar de terrorisme. Vull dir, quan es diu que s'han rebaixat a desordres, no és cert. Els teus advocats parlen d'irregularitats, en aquest cas, en la investigació judicial. Quines? Doncs els detalls no els sé, el que sé és que quan van entrar a casa meva van registrar-ho tot i van trobar cotó i cordill i van fer apuntar en l'acte que havien trobat metges. Això ja no em dona gaire confiança, per dir-ho així sutilment. Què buscaven a casa teva? No sé què buscaven, però no van trobar res per acusar-me del que intenten acusar-me. Tot el que es van endur va ser cotó i cordins? Bueno, no sé què es van endur el meu ordinador també, el meu mòbil, però ja et dic, no trobaran res per acusar-me de terrorista. És literalment impossible. Després han investigat o han seguit el teu entorn, la teva família, els teus amics? Et refereixes a la policia? Sí. Bueno, sí. Han assetjat literalment el meu poble, perseguien els meus amics més propers, els paraven pel carrer, els intimidaven de molt males maneres, amb tècniques brutes de persuasió o d'intimidació totalment... És guerra bruta el que fa aquesta gent. Buscaven que et delatessin? Bueno, buscaven, sí, la intimidació i saber alguna cosa més. El meu millor amic, el van anar a buscar a la feina, el van intimidar, li van preguntar de tot, el van amenaçar que si no xerrava ell seria el següent. Vull dir, jo no puc fiar d'una justícia que el braç executor actua d'aquesta manera. I tot això ho heu denunciat? No, no ho hem denunciat. T'has plantejat mai en aquests 5 mesos entregar-te? Bueno, hi ha dies de tot. Potser sí que algun cop, al veure que deixaven la Tamara al seu poble presa, sí que he pensat que potser que jo podria estar en la seva situació, però amb el temps he vist que aquesta va ser l'opció correcta i cada dia em reafirmo més en aquesta decisió. Clar, perquè dius, no podran trobar res per acusar-me de terrorisme.
si no has fet res? Bueno, clar, en això estem, vull dir, ja et dic, van apuntar metges quan només van trobar cotó. Vull dir, aquesta gent són capaços de tot, estan desbocats i no penso arriscar-me. Jo tornaré a Catalunya quan se m'absolguin de... quan es retirin tots els càrrecs. Estan intentant solucionar o apagar la mobilització al carrer, utilitzant-me a mi i a la Tamara com a caps de turc per aplicar una repressió exemplar i que la gent tingui por de sortir al carrer. Si poguessis tornar, si tornessis ara a Esplugues, a Catalunya, que és el primer que faries? Doncs fer-me una bona farra amb els col·legues.